Bé, doncs acaba d'efectuar el pressupost, el ple dels pressupostos 2018. A aquest ple hi havia moltes coses, un dels marges que he conegut. És evident que la FIC sap perfectament quina és la seva responsabilitat dins de l'equip de govern, que s'aprova els pressupostos, ho sabem de sobre. A més, l'any passat es va pactar també amb més persones. És evident que no puc estar d'acord, doncs, perquè les regidories que mermen, de les tres regidories que mermen són les meves, les tres. En festes dono per fet que a tothom li sembla bé, bueno, pues, la gent ha de saber que el pressupost no és infinit, que ha baixat 7.000 euros i que al moment de que la gent demani més no se li ha de dir que no, i no és per un desig de la regidora, és perquè no hi ha més. Això, doncs, hi haurà demandes que no es podran portar a terme. Evidentment, la regidora de turisme tampoc estic d'acord en que baixi, o que baixi sospitosament, perquè hi ha 25.000 euros que no han d'anar imputats a la regidoria de turisme, sinó que han d'anar imputats a una altra regidoria. Per tant, espero que aquests 25.000 euros no baixin. No ha pujat, per tant, tindrem el mateix que l'any passat. Con respecte a algunes mocions que hem aprovat, hi ha una que la FIC no l'ha aprovat, perquè dono per fet que és una... Bueno, una pregunta que s'ha de fer a l'alcalde, l'alcalde és el que ha de convocar els plens, jo no puc fer res contra això, per tant, a vegades són un baralles entre una regidora del ple i l'alcalde que ho han de resoldre entre ells. Con respecte a algunes reivindicacions que hi havia, especialment de tema del personal, espero i confio que s'arribi a molt bon port entre el Departament de Recursos Humans i els treballadors de l'Ajuntament, perquè avui hi havia molts aquí. Per la resta, continuarem treballant amb les mermes de pressupost, continuarem fent el millor que puguem i espero que la gent tingui un bon Nadal si no puc dirigir-me amb ells abans.